Molt bé. Molt bé, bueno, abans de començar amb la convidada, diguéssim, i passar a la teca, deixeu-me fer una mica d'introducció i així servirà també perquè si hi ha gent acabant d'entrar, doncs no es perdin res, ¿vale? Hola a tothom, jo sóc l'Albert Forns, ja em coneixeu alguns no. Col·laboro amb Tremoia tot sovint. Tremoia és una empresa de gestió cultural que sobretot fa coses literàries. Aquest any, per exemple, hem fet a temporada alta tota una sèrie d'activitats promovent l'escriptura teatral amb nanos d'instituts, però el programa estrella, diguéssim, de Tremoia és el Lectures en Ruta, que ja l'hem fet, un moment que paro la música, l'hem fet dues edicions, n'hem fet ja, i el Lectures en Ruta el que fa és reclutar joves de tot Catalunya, que tots tenen unes inquietuds literàries importants, el que no vol ser corrector, vol ser escriptor o està estudiant literatura, i els oferim la possibilitat de passejar pels llocs literaris de Catalunya. Això vol dir que presencialment, no com estem fent avui, aconseguim anar al Pirineu i allà coneixem el Centre d'Art i Natura de Farrera, o anem al Priorat, o anem a moltes bandes, amb els joves de Lectures en Ruta. Aquestes edicions de Lectures en Ruta aconsegueixen que els joves facin una panoràmica per tot el territori, coneguin a la vegada els oficis de l'escriptor, que són, els posem en contacte amb editors, amb traductors, i per tant, jo crec que acaben aquests 5 caps de setmana intensius coneixent altres joves que tenen inquietuds similars, però alhora coneixent bastant el que és l'ofici. Aquest any fem un Lectures en Ruta confinat. Això vol dir que ens desplaçarem a moltes bandes, parlarem amb molta gent, però sempre amb aquest format o similar, amb un format d'aquests de pantalles i d'estar-nos veient a través d'aquestes pantalles totes amb graelles. Us recomanaria que apreteu un botó que posa canviar el active speaker a la persona que parla, perquè en aquest cas tant jo com després la Gemma quan parli, ara la introduiré, doncs aneu seguint la pantalla de la persona que parla. Esteu tots també silenciats i al final de l'acte el que faríem seria que si algú té preguntes, obrirem una ronda de preguntes i si algú té preguntes hauria de clicar en la seva pantalla i treure el botó que diu mute, el botó pel qual està ara silenciat, i a partir d'aquí ell prendrà la paraula i ens farà les preguntes que convinguin i tenim una mica de torn de paraules final. L'acte d'avui, que és el primer d'aquest Lectures en Ruta confinat, es tracta de descobrir la cambra pròpia de l'escriptora Gemma Ruiz. Abans de passar a presentar-vos a la Gemma, deixeu-me fer-vos una repassada. Jo continuo allargant una mica només perquè aquesta gent que està intentant entrar i incorporar-se al xat de Zoom tingui una mica de temps. Us repasso només el programa d'actes d'aquesta setmana perquè hi ha hagut algun petit canvi, que bàsicament és un canvi de dates, gent que no li anava bé per disponibilitat i ha passat d'un dia a un altre. Avui parlem amb la Gemma. Demà dimarts 21 a les 11 el que farem serà una conversa sobre periodisme de llibres amb el David Guzmán i amb la Míriam Cano. Parlarem de l'ofici del periodista que es dedica a parlar de llibres a les 11. També farem un Zoom com aquest i el que fareu serà rebre un altre correu amb una altra invitació que posarà el link que heu de clicar per accedir en aquell xat, en aquella finestra de xat com la d'avui. El dimecres 22 canviem l'acte, és a dir, no farem el taller que teníem previst amb el Jordi Oriol, el passarem a Sant Jordi, i el dia 22 el que farem serà a les 4 de la tarda fer la conversa que havíem de fer amb la C. Fernández, la llibretera de l'Expulsada, i el Bernat Puigtovella, que és l'editor de Núvol. Per tant, parlarem amb una llibretera el dia abans de Sant Jordi. I el dia de Sant Jordi aprofitarem per felicitar un Jordi, que és el Jordi Oriol,
que és dramaturg i un expert en jugar amb les paraules, i amb ell farem twerking literari. El twerking és aquesta cosa de ballar removent a l'esquelet i fent mil i una de virgueries, i amb ell ho farem amb la llengua, no? Per tant, crec que tothom haurà d'anar amb un paper i llapis i servirà per a veure fins a quin punt podem doblegar les paraules. Això serà a les 11, però en tot cas també us enviarem enllaç per correu als que us heu inscrit i serà ben fàcil de connectar-s'hi. Aquesta d'avui és la primera, per tant, tot anirà en fase de prova. Si algú no li anés, pot escriure un correu electrònic i intentarem solucionar-ho. Vull dir, anirem aprenent sobre la marxa a fer aquest Lectures en Ruta confinat. I l'últim acte, per tant, segur que sortirà de cine, perquè ja serà el darrer, que serà el divendres, que farem un vermut poètic a casa del Jaume Pons a l'Horda i de l'Anna Gual. Ens faran un recital a l'hora del vermut, per tant, cadascú es podrà servir el seu i aconseguir els poemes que ens faran. Ells tenen una pila de poemaris publicats, alguns de nova aparició, el Jaume ha fet traduccions aquest any també. Per tant, segur que serà un acte molt xulo per acomiadar Lectures en Ruta confinat. I ara sí, comencem, si us sembla, l'acte d'avui. I avui descobrim la cambra pròpia, que alguns potser ja l'esteu veient, el lloc on escriu l'escriptora Gemma Ruiz Palà. La Gemma Ruiz, que saluda, és escriptora i periodista. De fet, ella, la majoria de gent, suposo que la devia conèixer a través de les seves cròniques de teatre al Telenotícies durant molts anys i també en aquelles col·laboracions a la nit al dia, en què la Terribas li feia preguntes complicadíssimes i ella les havia d'improvisar i entomar i solucionar en directe. La Gemma, un bon dia, va decidir que també tenia dins una escriptora i va escriure Argelagues. Argelagues és aquesta novel·la que ressegueix, diguéssim, el pas d'una societat rural a la vida al món tèxtil a través de seguir unes dones valentes i punxegudes com les Argelagues i les seves vides, com van després a un servei tèxtil, les coses que passen allà, la fàbrica, etc. I era una novel·la que va ser bastant sorprenent, sobretot per la llengua que utilitzava. Tothom que la llegeix de cop sent com si estigués baixant el fantasma del seu avi o de la seva àvia i sent parlar, aquell dringar de la llengua que té Argelagues, tothom diu que li recorda molt expressions. Hi ha una tasca molt important de recuperació d'expressions i de la manera de parlar de tota una generació. I aquest any la Gemma avui està amb nosaltres, crec, precisament perquè és un Sant Jordi atípic, és un Sant Jordi confinat. Si no, possiblement estaria a Girona o a qualsevol altre lloc, a Lleida, signant llibres de camí a la tele de no sé què, a tal mitjà de comunicació per promocionar el llibre que ha fet aquest any, la seva segona novel·la, que és Callaway Link. Ens en parlarà de Callaway Link. Jo només estic fent la introducció, però la primera pregunta que m'agradaria fer-li és com està vivint aquest Sant Jordi tan atípic, un Sant Jordi en el que no volta i no anirà darrere del seu encarregat de premsa amb moto per anar d'una parada a l'altra de la Rambla per signar. Això ho farà, si diguéssim, al juliol, quan ho celebrem de debò, sinó que ara serà un Sant Jordi bastant particular. Hola, Gemma, ens sents bé? I si vols dir-nos com estàs vivint aquest Sant Jordi. Hola, bon dia. Doncs moltes gràcies per haver-me convidat a inaugurar les vostres lectures en ruta confinades. Molt agraïda. I bé, doncs sí, com deia l'Albert Pons, el confinament ha trastocat tot, evidentment també el Sant Jordi. Quan començava el fantasma del coronavirus a planar sobre el nostre país, ja estàvem presentant Callaway Link, ja havíem fet alguna ruta a llibreries i algunes presentacions. I dèiem, a veure si això ens enganxarà per Sant Jordi. I tots deien, home, no, Jordi no. Com si, fins i tot, aquesta cosa ancestral, el sant que va matar el drac, podia matar el virus, no? I doncs sí que ens ha enganxat per Sant Jordi i realment és el que no s'esperava ningú, però diguéssim que és el mínim mal, no? A veure, és màxim per la indústria del llibre, per moltes llibreries, és un cop fortíssim, però hem de posar una cara i fer alternatives a aquesta corrua de signatures que ens haguessin esperat a moltes i a molts els vols de Sant Jordi i concretament el dia de Sant Jordi. Jo visc el confinament com a escriptora
Així, posant bona predisposició a totes les alternatives que amb tanta creativitat s'estan duent a terme. Crec que ningú havia entrat tantes vegades a fer un Instagram Live com ara està passant, no? Hi ha moltes activitats culturals que estan utilitzant aquestes noves eines. Per tant, gràcies també i agraïment als que us esteu escarrassant i trencant les banyes perquè puguem tenir altaveu els que de sobte hem quedat sense, no? En el sentit de fer circular el que havíem fet. I això és com a escriptora. Com a periodista, visc un confinament totalment diferent perquè no estic confinada, en el sentit que de dilluns a divendres m'ha tocat capitanejar la redacció dels serveis informatius. Jo havia fet cròniques culturals tota la meva vida laboral, diguéssim, uns 20 i escaig d'anys, i ara des de fa un parell d'anys soc redactora en cap. Per tant, aquesta etapa del confinament doncs l'he viscuda de dilluns a divendres arrencant els matins amb tots els companys de la redacció, treballant amb mascaretes, treballant amb guants, amb la separació social que fa que haguem pogut tirar endavant sense emmalaltir, amb molta gent a casa teletreballant, altres repartits en edificis. Bé, es fa tot bastant difícil, però és la nostra obligació, el servei públic al qual ens devem, ens fa que ens mantinguem intactes. Per tant, visc el confinament dualment, podríem dir-ho. Molt bé. Ara farem una cosa una mica típica. Jo seré el moderador diguéssim, de tota aquesta setmana d'activitats i aniré fent preguntes als nostres convidats, però avui es dona una circumstància una mica excepcional que a la casa on viu la Gemma també hi visc jo i som una casa on vivim dos escriptors. I per tant, ara el que faré serà afegir-me al plano de la Gemma i tindrem la conversa allà. Doncs mira, obrirem una mica el pla per compartir-lo. I per tant, la conversa la tindrem aquí. Benvingut a la meva cambra pròpia, entre cometes. Molt bé. I aquí és on m'agradaria que parléssim de la cambra pròpia. La cambra pròpia és aquest símbol, aquesta icona, aquesta imatge de la Virginia Woolf, i m'agradaria que ens expliquessis que aquesta és la cambra on vas escriure cada dominc, n'hi van haver-hi d'altres. Explica'ns la teva trajectòria de cambres pròpies fins ara. Clar, la problemàtica de no tenir cambra pròpia jo no l'he tinguda en el sentit que, diguéssim, reclamava i denunciava la Virginia Woolf, que les dones creadores necessiten també el seu espai propi i, a part, una dotació d'unes quantes guinees, no deia ella. És a dir, tenir diners, tenir un sou per poder dedicar-te a no treballar unes hores i tenir un espai privat, un espai d'intimitat. Això només ho han pogut fer a la història de la literatura les dones benestants i només en uns temps bastant contemporanis, perquè recordem que a les dones se'ls ha vetat l'educació fins no fa gaire, no?, en el món occidental. En altres mons encara continua estant vetada l'educació a les dones, que és el primer pas per destapar l'olla de la creació. Per tant, jo no he tingut el problema de moltes que sí, que malgrat tot han acabat escrivint. Per exemple, penso en Lucia Berlin, que tenia un pis molt petit, amb 4 fills per pujar, amb moltes feines per fer, per tant, escrivia esgarrapades al vespre amb un trosset de taula de la cuina. O penso en una premi Nobel com Alice Munro, que tenia la seva mare malalta per cuidar, tenia les seves filles també, i escrivia amb les seves filles rondant-li les faldilles. Recordo molt bé un cop que vaig entrevistar la Roser Capdevila, la nostra il·lustradora, que em deia, jo tenia les meves 3 bessones i amb una mà remenava l'olla perquè poguessin dinar i amb l'altra dibuixava. Per tant, que malgrat que les dones històricament no hem pogut tenir cambra pròpia per escriure, mireu les artistasses que, tot i no tenint-la, han pogut treure el seu art a fora i que tothom ens en puguem beneficiar. Jo no vaig tenir cap problema perquè he pogut tenir una feina, he pogut tenir una professió, he pogut tenir una casa per mi, però el que passa és que no tenia la professió d'escriptora i, per tant, això de tenir un despatx, doncs no, fins i tot jo no tenia ni ordinador de taula fins fa un any i mig. I, per tant, Argelades, com que la vaig haver de compaginar amb la feina de les cròniques, va ser una cambra pròpia molt nòmada, molt, sobretot en biblioteques, perquè amb l'altre escriptor que compartim casa i vida també compartim escriure a les biblioteques. Llavors, doncs amb un portàtil pots tenir aquestes cambres a molts llocs.
El que passa que sí, que quan he canviat d'horari i he pogut deixar de fer les cròniques a la nit i he passat a ser redactora en cap i tens una altra vida, sí que vaig dir, doncs, escolta, em sembla que això d'escriure a casa, en una cambra més o menys pròpia i amb un ordinador de taula, pot ser no sé, un guany, no? Ja és com una mena de fixar la segona professió. Potser no he tingut cambra pròpia i ordinador de taula fins que no he apostat per dir sí. La Gemma periodista que va fer un llibre, doncs també em sembla que també és escriptora i, per tant, intentarem fer les dues coses. Per tant, amb Argelagues, la cambra pròpia és una cambra nòmada, és un portàtil que no existia. No? I llavors, amb Callaway Link, parlem una mica de Callaway Link, ni que sigui per situar-la. Ara ho hem fet malament perquè hauríem de tenir aquí el llibre per fer placement, però en tot cas el que volia dir de Callaway Link és que és un llibre situat en un escenari una mica estrany a la literatura. Que per això no quedi. Exacte. Doncs que és aquesta perruqueria, no? Un lloc, un centre d'estiar, i tot passa allà dins, no? Hi ha poques obres que totes passin en un sol lloc i en un de tan poc publicitat en general, no? I llavors, la cambra, perquè és escrit aquí, però ja hi ha un primer inici d'aquest llibre, no? Perquè té sentit que ja és en allà. La cambra pròpia és un iPhone en el que tu ja vas prenent nota. Sí, l'observació va ser l'arrencada d'aquest llibre. L'haig d'ensenyar, perquè si no em ratllaran. Sí, clar, l'observació i l'observació d'aquests llocs de manicura, de perruqueria, on jo observava i, diguéssim, em sorprenia aquesta falta d'empatia cap a les persones que t'estan fent la manicura, estan tenint cura de les teves extremitats i com aquesta falta d'humanitat de molta clientela és el que em va empènyer a mi a fer recerca i a intentar explicar què estava passant aquí, no? Doncs sí, és veritat, com que treballava i estava acabant Argelagues, la meva cambra pròpia era un iPhone al mig del carrer i un dit fixant les notes recollides d'aquestes observacions. Per tant, són moltes fases, però al final un dia vaig poder seure aquí i poder començar. Llavors, t'asseus aquí i te n'adones també que no n'hi ha prou amb això, sinó que la recerca que feies in situ també t'ha de portar a diversos llocs del món, no? És una novel·la que, pel que explica, està explicant, en el fons, l'amistat o la descoberta d'aquests veïns que tenim tots nous ara, no? Que poden venir del Pakistan, de la Xina, en aquest cas venen de la Xina, una família xinesa, i per tant això t'obligava a una mica, com penso, no? D'on és que venen? D'on surt aquest esperit migratori, no? I llavors també hi ha, abans de ser de la cambra pròpia, fins i tot hi ha viatges i una mica de descoberta. Sí, el fet de ser periodista i estar entrenada en explicar les coses sempre amb una base real, a mi em fa que quan escric, tot i que escric una novel·la, per tant és una ficció, intentant trobar tant recursos de la ficció com sigui capaç de trobar, però per mi a cada pensament, cada frase, cada situació ha d'estar falcada en la realitat i en els fets que jo vull explicar i amb un rigor. No en tinc prou amb la meva imaginació, potser hi ha gent que sí, però jo necessito que la meva imaginació es nodreixi de fets i d'estudis i d'assajos i de documentació. I no, que m'ha semblat que... Sí, hauríeu de fer allò de silenciar, apretar el botó de mute i així anem a tenir la conversa. I al final col·laborem tots i fem prou. Però no passa res, perquè així hem recordat que hi ha gent que ens està escoltant i ha estat molt agradable veure que no estem sols. Bé, doncs gràcies per la intervenció, però us volia dir això, que per mi la documentació va ser molt important, per això em van demanar també 4 mesos de permís, que et suspenen de feina i de sou voluntàriament, no? I me'n vaig anar a Amèrica, on està estudiada molt, molt bé la primera diàspora xinesa, que és la més antiga i també la millor estudiada, i per tant a Nova York, que és un dels centres on vaig poder-me documentar més d'on venia, diguéssim, l'arrel de les males mirades, l'arrel dels prejudicis, l'arrel dels tòpics tòxics que adjudiquem a les persones que van venir de l'Àsia, no? I ve molt de com s'ha explicat la primera gran migració diàspora xinesa a Amèrica, no? Com l'ha explicat Hollywood, com l'han explicat els llibres, com l'han explicat les novel·les, però que també té la seva arrel a Europa, no? Quan el colonialisme necessita
acampar per tot el món sense límits, necessita extreure matèries primeres, necessita també deshumanitzar aquelles persones que es troben allà. I, per tant, un cop més, compta amb tots els acadèmics, tots els artistes, perquè facin aquesta feina bruta al capital, no? I a l'economia i a la política, que és pintar aquells éssers d'una altra banda del món d'una manera fetitxitzada, cosificada sobretot les dones, sexualitzada i sempre menystinguda. És a dir, quan consideres els altres com un objecte d'estudi, ja els estàs deshumanitzant. No? Per tant, aquest orientalisme també era important. I en aquesta cambra pròpia, doncs, he compartit doncs, això, l'assaig aquest fundacional del per què, no? D'aquestes mirades estereotipades tan negatives cap a les persones orientals segons el punt de vista... L'orientalisme de l'Edward Said. És com una gran bíblia, no? També vull reclamar aquesta càtedra, que és la Biblioteca Xina Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona, on autors com la professora... Ara em sona molt el professor Joaquín Beltrán i una catedràtica que també té molta obra publicada, que ara no em surt el nom, però em sortirà, és publicacions de l'Autònoma, són estudis molt seriosos sobre els nostres veïns xinesos, concretament la zona d'on venen, de Zhejiang, és a dir, la incorporació, també estudis sobre dones i patriarcat xinès, sobre el gènere també a Orient, és a dir, és una col·lecció que no sabíem que existia en molts de nosaltres i és realment molt útil. Ara hem passat, un moment només, hem passat de la cambra pròpia a la biblioteca de la Gemma. Seguint amb els... No, perdó. No, la idea era també que poguessis explicar-nos alguns llibres que han estat importants en la recerca d'aquest llibre. Això, estudiant els estereotips, i sobretot per quan jo escrivís sobre els nostres veïns d'ascendència d'origen asiàtic, no caure-hi, doncs va ser molt important també la documentació. Aquí, aquest llibret, que es diu The Good Immigrant, el vaig trobar a Anvers, perquè també vaig tenir cambres pròpies a Anvers, a Berlín, quan aquests 4 mesos em van portar a trobar espais tranquils on desconnectar també de la realitat del propi país per tenir una concentració més bona. I en una botiga d'art vaig trobar aquest The Good Immigrant i és una recopilació d'assajos superinteressants perquè els autors i les autores són nets i fills i besnets de gent que va venir un dia de l'Àsia i va construir també aquesta Europa que compartim. I ara, amb aquest ascensor social i amb aquest accés a l'educació i a la cultura, ells i elles poden ser autores, poden ser escriptores, poden ser actrius, actors, guionistes, que ens expliquen, en aquest llibre de Good Immigrant, ens explica quin és el dolor que causa encara continuar escarnint les persones que van venir de la Índia, del Pakistan o de la Xina amb pel·lícules, amb sèries de tele, amb aquest accent que els hi fem perquè ens faci gràcia als que som occidentals, o els que tenim més arrels occidentals de naixença. I eren reflexions molt interessants sobre el que no veiem, el que no ens en fem càrrec quan estereotipem i quan fem acudits d'una manera tan gratuïta i tan legitimada per tota la societat. És el mal que fa un personatge com l'Apu dels Simpsons, que tot i fer-nos molta gràcia per com parla aquesta paròdia del pakistanès, en el fons a la comunitat pakistanesa l'estigmatitza i els joves que ja s'han escolaritzat en anglès i que són perfectament nord-americans o anglesos diuen, però per què continueu fent aquesta mena de bromes? Aquí tenim similars amb el xinès. És crear murs i barreres i això, com a creadors, també tenim la nostra responsabilitat. És a dir, per mi no té cap sentit anar, per exemple, sortir a la manifestació de volem acollir, per exemple, tu com a ciutadà normal, i després escriure o pintar o il·lustrar o fer una dramatúrgia on estereotipis les persones, perquè per mi és incoherent. Llavors, jo intento tenir la màxima coherència i si escric sobre algú que hem estereotipat i en som tots responsables, doncs m'ha agradat fer-ho de la manera més esporgada possible de tota aquesta mala cultura mamada. I en això també hi ha aquest lotus blau, d'aquest tintín. Tots hem tingut tots els tintins, tots hem mamat els tintins i ara... Aquesta és una versió francesa, però... Sí, va morir el creador d'Astèrix i Obèlix, i tothom també li vam rendir tots molta pleitesia, però, ostres, si també mirem quins són els estereotips de gènere i quins són els estereotips racials de l'Astèrix i de l'Obèlix i de Tintín, quedem esgarrifats. I aquest lotus blau és molt interessant
perquè l'Hergé ja el va escriure una mica sent conscient de tots els estereotips racials tremendos i racistíssims que havia posat en el Tintín al Congo. Li van ploure una mà de crítiques realment tremendes i en aquest Lotus Blau va fer un exercici per no deshumanitzar les persones xineses que surten en aquestes aventures. I per mi era interessant veure aquesta mica de rectificació que feia el propi Hergé després d'un Tintín al Congo sumament racista. Llavors, clar, aquesta novel·la, si veieu la coberta, estem en una perruqueria i hi ha unes manicures aquí, no? Vull dir que comença amb una relació bastant íntima i bastant com un tret de sortida la història de la manicura. Doncs per saber la història de la manicura, també vaig haver d'estudiar-la, no? Aquí hi ha aquesta història de la manicura, un llibre d'una nord-americana molt exhaustiu. Hi ha altres històries de l'estètica, però concretament de la manicura no n'hi ha tantes, i aquest va ser un regal d'un molt bon amic, el Dani, que em va fer molt servei. I la història dels nail salons, també, que potser alguna vegada us heu preguntat com és, d'on neix aquesta proliferació de sobte. Mai havia hagut al nostre paisatge urbà tants llocs petits de manicures. Doncs en aquest llibre també descobrireu que té una relació totalment inesperada per mi, la vaig descobrir, amb la guerra del Vietnam i amb Tippi Hedren. No fem més spoilers, no? I després potser m'estareu dient, o estareu preguntant, ostres, estàs citant molts llibres d'història, d'academicisme, d'antropologia, d'estudis sociològics fins i tot, i la literatura, que no llegeixes literatura tu per escriure. Evidentment, sense tota la literatura que he llegit, sense tots els mestres i les mestres que m'han ensenyat una mica quins poden ser els trucs per explicar històries, no hauria pogut escriure ni Argelacs ni aquesta. Però, mentre escrivia aquesta novel·la, realment aquí costa encara de trobar, perquè no hi ha aquesta tradició, o potser encara falten anys, d'autors i autores asiàtico-descendents que ens expliquin la seva experiència. En canvi, a Nord-Amèrica n'hi ha moltíssima. Per exemple, quan vaig anar a Nova York fa 2 anys, hi havia com un dels bestsellers més destacat, aquest Sour Hair, de Jenny Zhang, que explica la seva experiència de migració, arribar a Nova York amb 4 anys, i com els seus pares van haver d'escarrassar-se per tirar endavant aquesta aposta de vida que és la de migrar, una història de migració. I, per tant, ella, amb la seva pròpia veu, ho explica. Jo aquí ho explico la història d'aquesta presa de consciència i la història dels nostres veïns xinesos, però l'esperança i la meva vocació és que hi hagi genis Zangs catalanes que ens expliquin com és arribar a un món com el nostre, venint de la teva Xina natal, amb una llengua que no té res a veure amb la teva, amb unes persones que tampoc et reconeixen, que tampoc et veus representat ni en la ficció, ni en les notícies, ni enlloc, com és tirar endavant una vida en una segona terra d'acollida. Per tant, a Amèrica n'hi ha moltes d'escriptores i d'escriptors asiàtico-descendents i jo espero que aquí també, amb l'escolarització i amb l'accés a l'educació i a la cultura, se'n facin molts i fins i tot llegeixin Cala Wenling i diguin no et presentarà de res de com era la nostra experiència. Val, molt bé, doncs els cremarem i escoltarem les seves veus. Ara m'agradaria, hem fet una mica de repassada, no? O sigui, per néixer un llibre fa falta molts ingredients, no? Fa falta una recerca, un caldo de cultiu que després fa que les teves reflexions siguin pertinents i no les d'algú que passa per allà, com a vegades passen els llibres, que els escriptors fan reflexions massa a la valenta. Tu tens un background periodístic que fa que tot el que dius sigui basat en el que vol. Bé, són maneres de ser, no? Però ara m'agradaria tornar, hem buidat la taula de la biblioteca, diguéssim, i m'agradaria tornar a la cambra pròpia i si et sembla aquests 10 últims minuts abans d'obrir el torn de paraules a tothom, que ens expliquis una mica com escrius. Jo t'hem d'imaginar aquí, assegut aquí davant. Ara estem molt tranquils en aquesta sala, però no sempre ha estat així. No, la veritat és que poca gent sap que Cala Wenling s'ha escrit no sé si s'ha escrit en 1 any i mig en aquest lloc, es va escriure prèviament i posteriorment també potser en algun altre lloc, però bàsicament aquí. Durant tot aquest any i mig hi ha hagut obres al pis de sota, obres no menors, obres majors, catalogades com a tals perquè van, diguéssim, buidar tota l'estructura de sota. I, de fet, tenim esquerdes i tot gràcies a aquestes obres. O sigui, vaig escriure Cala Wenling mentre pensava en algun moment que es desplomaria l'edifici. Per tant, amb un soroll espectacular,
Però, clar, què havia de fer? Un cop descobertes tots els avantatges de tenir càmera pròpia, d'estar a casa, encara que estiguis al mig del menjador, perquè això no ho hem comentat, no és un despatx, això. Això és l'habitació més gran d'aquest pis. Per això hi ha les cassoles. Per això hi ha aquestes cassoles, perquè és un menjador-cuina. Però bé, la meva càmera pròpia està al mig del menjador, no passa res, amb això ja me conformava. Però, clar, aquest saboteig de les obres de sota era bastant exasperant, més que res perquè arribes, et concentres, et lleves d'hora, tens moltes hores per davant i com a poc soroll. Llavors jo posava a l'ordinador fil musical d'aquest per, diguéssim, nodrir l'espiritualitat interior i suposo que també m'anava bé aquella mica d'oms i aquella música que va bé per l'energia. Suposo que per frenar-me i no baixar baix a clavar els del mall al mig del coll, no? Suposo. Sí, us heu d'imaginar aquelles músiques dels centres de ioga... Sí, que potser penseu que, que són de broma, però realment a mi em van anar bé per calmar, per concentrar-me i per no baixar a agafar pel ganyot els paletes que em van fer aquesta banda sonora de Frank que ningú els va demanar. Però bé. I llavors, clar, aquí podríem estar dient molta estona, perquè els escriptors n'hi ha molts que són molt maniàtics a l'hora d'escriure, no? O sigui, necessiten tenir la pantalla posada així, n'hi ha que necessiten haver-se dutxat i posat una mica de colònia, n'hi ha que, per exemple, van en pijama. Quines són les teves manies, diguéssim, a l'hora d'escriure? Mira, no masses. Una rutina molt clara. Em llevava molt d'hora, m'anava a dormir molt d'hora, em llevava molt d'hora, em dutxava, cafè i ordinador engegat. I després intentar fer-me la vida fàcil per perdre el mínim temps per escriure. Per tant, em podia fer una crema de verdures un dilluns i fins divendres estava menjant només amb un got una crema de verdures per no haver-me ni d'entretenir a parar taula ni a fer així amb la cullera. M'agafava una tassa, anava... És a dir, perdre el mínim temps. Però això sí, dutxada, neta i polida i bé, així com amb casual wear, diguéssim, pijama, no. Trobo que tampoc cal que vagis vestit com per anar al liceu, però una mínima distància, no? I una mínima seriositat per mi era necessari. Igual hi ha gent que amb el pijama ha creat obres d'art, però a mi m'agradava una mica més de pulcritud. Molt bé, i això ha sigut un any i mig de rutina aquí davant, sense interrupcions. Comences al principi i vas fins al final o tens una manera de construir un llibre més desordenada? Jo crec que aquest cop va ser més cronològic, és a dir, després dels 4 mesos d'investigació, l'últim mes d'aquest permís de feina, que me'l vaig estar a Berlín per tenir un espai també de concentració, com una mica de residència d'escriptora, tornant de Berlín ja va ser cronològicament anar condimentant tot el tronc central del que jo tenia de la perruqueria i tota aquesta història de coneixença, de presa de consciència i de diguéssim, vincle d'amistat, anar-ho amanint amb totes aquestes reflexions que jo ja tenia falcades de l'estudi de tots aquests llibres. També un museu molt important per mi va ser el MoCA de Nova York, el Museum of Chinese in America. Ara se'ls van cremar els arxius al febrer, però hem pogut recuperar bastanta cosa, que és un museu on t'explica molt bé la diàspora, quasi bé més que 10 llibres, no? Llavors, tot aquest coneixement el vaig anar ordenant i sí que aquest cop vaig treballar cronològicament. Argelagues va ser molt caòtic perquè tampoc en saps, no has fet mai cap curs, no has escrit mai cap llibre, com s'escriu una novel·la, no ho sé. Aquí, com que tenia aquest tronc central d'experiències de la perruqueria, doncs vaig poder-ho fer una mica més ordenat. I m'agradaria fer una última pregunta abans d'obrir el torn a tothom, parlant una mica d'aquest moment d'ara, no? O sigui, amb aquesta gent que viu en un pis petit i que, per tant, està amb els nanos fent teletreball, on queda la càmera pròpia, com l'hem d'improvisar aquesta càmera pròpia, o ens hem d'esperar per poder escriure que hagi passat això, o ja és una bona oportunitat, no sé. Quina reflexió tens? Jo suposo que depèn de la casuística de cada persona. Hi ha una amiga meva que també és creadora que em deia que, clar, quan vaig al lavabo és quan puc mirar els whatsapps que tinc de les amigues i puc mirar Twitter. Vull dir que, clar, si tenen canalla i estan tot el dia 24 hores amb la canalla, tens parella i bueno, és una mica la casa és un guirigall, jo crec que és impossible crear res. Llavors, clar, en el meu cas, jo aquest confinament tampoc el puc aprofitar massa per crear res perquè l'altra meva professió m'ha reclamat entre setmana, cada dia, pam. Llavors, bé, estic fent una mica de guaret i guardant-me les ganes d'escriure i ja he obert un document amb coses per la tercera, que per mi és com una gran notícia, poquet a poquet, però
Bé, de moment es va fent al cap, almenys a mi em passa. Primer les novel·les les vas fent al cap una mica, penses, si vull explicar això, aquest personatge, i després, quan tot s'assereni i torni a tenir una mica de temps, ens tornarem a obrir l'ordinador amb l'esperança que no cap més veí vulgui fer-nos. Molt bé, doncs fins aquí la primera part de la conversa. Ara, si algú volgués col·laborar o participar o fer alguna pregunta a la Gemma, el que ha de fer és apretar aquest botó del micròfon per desbloquejar-se, obrirà el seu micròfon i intervé directament. Hola, soc tal, de tal banda, i vull preguntar-te tal. Per tant, podeu fer-ho si hi ha algú que s'hi animi. No sé si s'ha fet la pregunta, en tot cas no hem sentit a ningú fins ara. No, qui vulgui intervenir, doncs ha de simplement parlar. Jo voldria preguntar si vas estar realment al poble de la Wen Ling i què vas sentir quan hi vas anar, si vas veure la casa on ella havia viscut. Clar, la Wen Ling és un personatge que és moltes persones. I sí que hi ha una porta d'entrada en aquesta empatia i en aquesta amistat, que és una persona que jo conec. El que passa, clar, no podia fer recerca concreta d'una casa concreta perquè, si bé la província de Zhejiang i el poble de Xinjiang és d'on majoritàriament venen molts dels nostres veïns xinesos, aquí podia ser molts llocs, podia ser moltes cases. El que passa que sí que va ser molt revelador i molt entranyable veure com a tants quilòmetres i quilòmetres de Catalunya doncs hi ha una província de la Xina, sota més o menys de Shanghai, que és el lloc que potser més gent té al cap, doncs que tenen uns links, uns vincles amb nosaltres molt sorprenents, no? Hi havia diversos bars que es deien Barcelona, hi havia un bar que es deia Real Madrid, la gent compra fuets de Vic, hi ha alguns bars que tenen pernils ibèrics, que tenen vi negre, que tenen les màquines de cafè italianes, perquè també molts parents seus estan a Itàlia. Per tant, més que buscar una casa concreta, sí que era veure o viure la seva terra com una mica intentant empatitzar com ells empatitzen amb la nostra, no? De dir, ostres, jo els hi devem també, que ells venen aquí, intenten entendre'ns, doncs a mi també em va agradar anar allà, veure els seus paisatges i intentar entendre. Jo crec que si tots ens poguéssim permetre el luxe, perquè en el fons és un luxe poder-te demanar un permís de feina i poder viatjar a la Xina per veure el lloc d'on venen els teus protagonistes, si tothom s'ho pogués permetre, això seria un gran antídot contra la xenofòbia, no? Penso, perquè veure les muntanyes, veure les cases, veure les àvies, els avis, la canalla, veure les botigues, interactuar, anar als restaurants. Això trenca molts tòpics, molts estereotips i apropa molt. El que passa és que no tenim la sort de poder-ho fer. I de fet, aquest fet que tinguin coses catalanes a 10.000 quilòmetres d'aquí i que tinguin fuet de vi, que tinguin vi negre, és una mostra d'amor cap a la terra d'aquí, no? O sigui, ells quan se'n tornen allà o en els seus parents els hi fan descobrir les coses que nosaltres estimem, no? I veure't a tu reflectit en allà, en el fons, és perquè hi ha algú que està vivint aquí i que s'estima d'aquesta terra tant com per vendre-la allà i anunciar. Clar, totalment. Allò que diuen, no? El primer pas per estimar és conèixer. Doncs jo l'havia de fer aquest pas. I tant de bo més gent el pogués fer, però podríem parlar dels nostres veïns que tenen orígens al Marroc, que tenen origen al Pakistan, que tenen origen a la Índia. Això acabaria amb molta injustícia i amb molt maltracte. Gràcies. Soc la Dolors Taulats i soc de Granollers i m'agradaria saber com és que vas triar aquest tema. No sé, el tema de la immigració és un tema potent. I, clar, però aquí tenim immigrants de molts països. Per exemple, tenim molta gent del Magreb, vull dir que, no sé, que podies haver triat perfectament gent del Magreb, i en canvi
tries gent de la Xina que són com... A veure, estan com molt tancats en ells mateixos i és molt difícil conèixer gent de la Xina. Jo per aquí tinc veïns, però és que no els conec de res. Vull dir, ells venen a la feina i no... Potser a les escoles participen una mica més els pares o no, no ho sé. No sé, com és que vas triar aquest país, precisament? Doncs mira, una mica per desfer els nusos d'aquestes preguntes i reflexions interessants i totalment legítimes que tu et fas. Primer em va empènyer la recerca... Jo no estava buscant un tema, vull parlar de migrants, vull parlar dels meus veïns amb orígens en un altre país. No buscava això. A mi em va empènyer aquesta falta d'empatia que veia en els salons de manicures i perruqueries. Llavors, ràpidament diagnosticaves. Què vols dir la falta d'empatia? La falta d'empatia dels clients cap a... Dels clients cap a les treballadores. És a dir, veies clarament, no? És que no he anat mai a cap centre d'aquests. Doncs es repetia molt el patró, tant aquí com a altres llocs del món on ho havia vist. Clientela blanca, clientela benestant i clientela, diguéssim, autòctona, amb treballadores migrades, dones, joves i moltes orientals. Llavors, aquí hi ha uns patrons que no són perquè sí que hi hagi aquesta falta d'humanitat, aquesta falta d'una conversa, d'un caliu humà, cap a una acció que t'estan fent que és molt més que et venguin un quilo de taronges o que et serveixi tot tallat. És una acció que comporta intercanvi físic, cura de les teves extremitats, del teu cap, de la teva cara. Llavors, una aproximació física tan íntima, com pot ser que no generi una empatia, un caliu humà? Llavors, aquesta radiografia a banda a banda, qui hi ha, quines prerrogatives té, quina fortalesa té en el lloc que està, doncs l'estudi d'això respon moltes d'aquestes preguntes. Quan diem que la comunitat xinesa, que també diem comunitat i ho diem malament, també ho diem els mitjans malament, perquè no estan articulats. Molta gent no té cap mena de vincle amb altres veïns que van venir de la mateixa terra, perquè prou feines tenen amb la seva família, amb treballar i amb viure. Llavors, els catalans asiàtico-descendents, diguem-ho així, quan diem que són molt invisibles, que són molt tancats, hi ha molt desconeixement de quina és la seva experiència migratòria. I aquesta experiència migratòria ve de molts pals. Ve d'haver-s'ho dit els uns als altres, és a dir, això és una cosa cultural. Tu, quan vagis a un lloc, si et vols estalviar l'escarni, et vols estalviar fins i tot l'amenaça i et vols estalviar fins i tot la mort, que és el que els va passar als primers xinesos que van a parar a Amèrica, tu has de callar, no t'has de fer veure, t'has d'invisibilitzar. Llavors, quan gratuïtament i per desconeixement ens surt aquesta mirada de dir és que no són proactius, són molt callats, són molt tancats, no sabem per què ho són. I totes experiències migratòries tenen una cultura al darrere, tenen una experiència que es comparteix. I en el cas dels xinesos asiàtics és molt silenci per protecció. Perquè quan van anar a Amèrica es van trobar en situacions molt difícils. I llavors això queda, aquesta cultura. Els van fer la primera llei d'exclusió per raça. Abans que Hitler perpetrés les seves lleis antisemites, hi havia aquestes lleis al segle XIX a Amèrica i això no se sap. Hitler es va inspirar en les lleis d'exclusió contra els xinesos, que eren lleis com les que coneixem tots contra els jueus, es va inspirar en Amèrica. Per tant, hi ha una experiència, hi ha una cultura de protecció molt bèstia. Llavors, un lloc és intentar invisibilitzar-se. Fins i tot al Regne Unit, molts crims contra els xinesos no estan documentats perquè no van ni a denunciar, perquè sempre hi ha la por que acabis tu rebent d'una cosa i a vegades maten a persones asiàtico-descendents i no es denuncia per la por i per aquesta autoprotecció. Per tant, evidentment que els nostres ulls ens veuen que hi ha un silenci i una protecció, però hauríem de saber per què no hi ha un esperit de no socialitzar-se, al contrari. La gent que trenca la barrera i crea comunitat tenen un nivell de socialització molt mediterrani, o jo almenys del meu punt de vista, molt obert, però tenen tota aquesta experiència negativa acumulada i per tant la prioritat és protegir-se.
Gràcies. Si algú més vol... És que em sembla que hem deixat de sentir-la, a la Dolors. Sí, si algú... No, que... Ui, ara s'ha anat la... Aló? Hola. Hola? Hola. Hola, hola. Perdoneu, que tot això tècnic. Si la Dolors vol acabar de fer alguna observació, ara la No, sentim bé. res. Li deia a la Gemma que ens coneixem d'una tertúlia a la Biblioteca de Montornès, que no sé si se'n recorda, perquè ja fa gairebé 2 anys. Res. Ah, ostres, d'Argelagues? Sí, no? Sí, va ser... Sí, clar, vam comentar Argelagues, sí. Molt bé. Si algú més té alguna pregunta per fer, fa allò de treure el mute i endavant. Encara tenim temps per un parell de preguntes més. Hola, jo soc Iñaki d'Andorra i volia preguntar, aprofitant també que esteu tots dos, la Gemma, si hi ha la coneguda síndrome de la segona novel·la, com si això, aquesta pressió, i més tenint aquí un altre... Bueno, com ha anat això? Doncs hola, què tal? Mira, no vaig tenir la síndrome de la segona novel·la o la pressió fins al moment d'entregar-la. O sigui, al moment d'entregar-la realment em van venir tots els mals. Perquè jo anava molt envalentonada, estava molt convençuda d'explicar aquesta història, minava com molt la vida, no? Vull dir, al descobrir jo també tots aquests estereotips, tots aquests prejudicis, tenia ganes de compartir i de donar l'altra visió i de retratar-nos també nosaltres com hem mamat aquest racisme, com ens comportem de manera racista i com ens pensem que no ho som. I llavors, tot això, aquesta història d'amistats possibles que hi són a cada cantonada si volem obrir el cor i beneficiar-nos d'aquest benefici recíproc i mutu que és enriquir-nos amb les experiències dels altres, jo estava superconvençuda, engrescada, bé, doncs flipada, no? Per dir-ho així més informalment. Però al moment d'entregar-la, sí que vaig dir, clar, vaig tenir tot el... Això també és d'agrair, i ho dic, vaig tenir un suport incondicional per part del meu editor, que és el Josep Lluc. Però van apostar per mi a Argelagues, jo sempre deia, atenció, que jo, si no tinc una altra segona novel·la, potser soc escriptora d'una novel·la i no faig res més. No em van fer cap pressió, però quan vaig dir, escolta'm, que potser tinc una cosa sobre la manicura... Vinga, tira milles, no? Llavors, em van donar total llibertat, una mica sabien per on anava, però no em van demanar llegir res, el meu editor, el Josep Lluc, des d'aquí el saludo, no em va demanar res, confiança absoluta, esperonar-me però sense cap... O sigui, una actitud immillorable, no? Però justament per no haver-me pressionat gens, per no saber ben bé què estava fent quan li vaig entregar, sí que em van venir tots els mals, perquè dius, ostres, saben què he fet? O sigui, no sé si el que s'imaginava que jo estava fent, al final seria el que després llegirà. I després, un cop estàs allà amb el WhatsApp, no? Hòstia, a veure, m'ha llegit el doble xec, a veure què dirà. I reps el missatge de, ostres, Gemma, m'està agradant molt, enhorabona, ho tornarem a fer. Doncs, hòstia, tu, ja em vaig descansar. Però la pressió de la segona novel·la em va arribar amb l'entrega i vaig estar uns dies i potser diré que unes setmanes molt, molt neguitosa, moltíssim, sí. I fins que no els lectors i lectores m'han anat donant feedback, no? I m'han anat dient que ha tocat allò que jo volia tocar, que tampoc m'he quedat tranquil·la, saps? Però el fet de rebre tants inputs també per Twitter de dir sí, ens has arribat aquí, que és el que jo volia fer, doncs llavors la síndrome i la pressió han anat mitigant-se. Molt bé. Algú vol fer una pregunta més? Si algú vol fer la darrera pregunta, ha de fer allò de desbloquejar el micròfon i intervenir. Per tant, ha de desbloquejar el micròfon i intervenir. No ho sé. I si no, mira, igual ja tothom ha quedat prou satisfet. No? No. Sí, em penso que sí. Doncs també seria un bon moment per comentar aquest Sant Jordi
les llibreries estan obertes Sí, això és important d'una de dir. manera virtual, no? Sí, és important de dir perquè segurament tots els que ens hem aplegat avui en aquesta primera experiència de lectures en ruta confinada som lectors, ens estimem els llibres, ens estimem les llibreries i no volem lamentar després que la nostra llibreria, la que hi tinem més dies a la setmana que qualsevol altre lloc del barri, tanca, no? Oi que no ho voldrem lamentar? Doncs ara és el moment de fer llista i de comprar tant a les llibreries que tinguin la seva pròpia plataforma com qui no ho tingui i estigui aplegat sota la plataforma de venda llibreries-obertes.cat. Sisplau, és el moment de... Que tampoc estem gastant perquè no anem a fer vermuts ni cerveses ni anem a sopar fora. Doncs els que podem permetre'ns-ho, que no som tots, però molts sí, hem de fer llista per les llibreries i ja no només Sant Jordi, hem de continuadament fer pila de llibres. De la manera que sigui, però ajudar-nos, no? Igual que ho farem amb bon veïnatge i ens ajudarem els uns als altres, ens ajudarà també a les nostres llibreries. No? Moltíssimes gràcies per ser-hi, tots els que us hem vist, els que ens sentíeu, els que heu anat veient. Espero que no hagi estat massa accidentada aquesta connexió. En tot cas, aquesta tarda, diguéssim que n'aprendrem, reflexionarem els tècnics que hem estat al darrere d'això perquè demà sigui més fàcil. Rebreu un correu electrònic. Hi ha una última pregunta? Rebreu un correu electrònic només per acabar de fer el resum, explicant-vos amb l'enllaç de la xerrada de demà, que serà sobre el periodisme de llibres, el periodisme literari, amb el David Guzmán i la Míriam Cano, a les 11 també, ¿vale? I cada dia us anirem recuperant, diguéssim, recordant el programa del dia següent, durant tota aquesta setmana de Sant Jordi, i per tant acabarem fent una mena de panoràmica amb lectures en ruta confinat, que espero que sigui que us agradi, no? Que el disfruteu. No sé si Gemma vols dir alguna cosa per acomiadar-te. Jo vull agrair, ha estat un plaer obrir-vos la nostra cambra pròpia compartida, perquè jo no sé si faig una revelació que no toca, però aquests dies en aquesta cambra pròpia del segon escriptor o de l'altre escriptor d'aquesta casa s'ha estat acabant una novel·la. Per tant, i no sóc jo l'autora, llavors tindreu novetat un dia o altre. Llavors, encantada d'haver compartit amb vosaltres aquesta cambra pròpia de dos escriptors. Fins demà. Gràcies. Com hem de fer això?